Molt bona nit, Òscar. Bona nit, Què Esther. tal? Com estem? Un plaer ser aquí, molt bé. Molt Plaer bé. nostre. Com dèiem, periodista, DJ i del Barça, també. Barça. Sí, Però una de les cares visibles als matins a TV3. Com es veu l'actualitat tan d'hora al matí? Com veus el món quan tan d'hora? és una bogeria perquè entrem d'hora, però és una cursa contra rellotge perquè hem de iniciar el dia a les 8 del matí, quan comença el programa, però és una feina apassionant també perquè tens aquesta sensació que engegues el dia, no? Informativament parlant, normalment quan he fet altres horaris ja el dia està començat i t'hi afegeixes, però aquí una mica marques la pauta del que serà informativament aquella jornada, per tant és una feina apassionant. La veritat és que porto pocs mesos, tot just un any, he fet altres coses a la casa i bé, em venia de gust també fer aquest canvi i la veritat que està molt bé. Ara repassarem el teu currículum dins de TV3, si et sembla, per on hem anat passant, però això, ara portes un any als matins, Sí. com a titular. Això, aquest impàs, perquè abans fora de micros ens comentaves que et lleves a 4:45, ho dic bé? Sí, perquè ja ho sabeu, sortir de Terrassa a aquella hora, per sort no és complicat, i en mitja hora arribo a Barcelona, no? Però sí, hem de matinar perquè a les 6, I ara hem de ser allà. Ara ja suposo que acostumat, diguéssim, però al principi va costar trencar aquest ritme d'altres programes. Bé, has de tenir una certa disciplina, no fer molt sovint coses com aquesta, de venir a la ràdio a aquestes hores, perquè ja comences a plegar veles a aquesta hora, no? Mira, a mi, com has tret abans el tema del Barça, sóc molt aficionat al Barça, soci, abonat, i un dels sacrificis que he de fer és a vegades renunciar a algun partit del Barça. Sobretot al principi era molt disciplinat, ho feia. Després ja, escolta, al final dius, ho faig menys perquè dius, home, escolta, la vida continua i també has d'aprofitar-la. Llavors el que fas és també ser disciplinat, però mira, de fer migdiada, i si saps que un dia has d'anar a dormir més tard, doncs haver recuperat son abans. Dimarts el vas veure, el partit del Barça? Sí. Ets optimista de cara a dimecres la tornada o què? Home, l'últim gol em fa ser optimista perquè si no hagués sigut una mica pessimista. Sí. Però, escolta, no, aquest equip ens ha donat mostres de confiança en ell i raons per confiar en ell. Per tant, jo segueixo confiant, fins i tot si haguéssim perdut, confiava en aquest equip. Jo crec que Hansi Flick està fent una gran feina, hi ha un equip jove, compromès i amb ganes, i tot i que físicament jo crec que dimarts doncs, vam notar que no estem al 100%, confio que la setmana que ve donem la volta al marcador, segurament. Em pujo al teu carro. A més, avui estan jugant també la Copa de la Reina, les noies. Sí, és cert. Sempre ens fan la competència, el Barça. Això, abans que hem de repassar una mica el currículum, els teus inicis són aquí, en aquesta casa, Ràdio Terrassa i Canal Terrassa. Com recordes? Sí, i a Canal Terrassa hi vaig estar al 2000 uns mesos, i jo era més de la competència en el seu moment, ja desapareguda, que era TV20, Televisió de Terrassa, que és la primera televisió que va sortir aquí, també, i és un dels llocs on vaig començar. Ràdio Terrassa també hi vaig estar uns anys, per tant, comunicació local n'he fet uns anys. Matadepera Ràdio, exacte, sí. De fet, Xavier Coral, que va estar aquí, que fa un mes i mig, alguna cosa així, era molt defensor de... Bueno, ens va dir que era una gran escola, eren les ràdios i les televisions locals, que realment és on es forgen i on, per exemple, els becaris que arriben a TV3 es nota qui ha passat per aquests canals locals. Tu també estàs d'acord? I tant, perquè, home, és l'oportunitat pel primer cop que jo em vaig posar davant un micro de ràdio, per exemple, va ser a Matadepera Ràdio, just fins i tot abans de començar la carrera de periodisme, no? I el primer cop que vaig posar-me davant d'una càmera de televisió va ser a TV20, també uns mesos o un any després. Per tant, sí, és una gran escola, no? I la sort de tenir, i sobretot en aquell moment que encara hi havia més mitjans de comunicació locals, però la sort de tenir-ne ara com teniu aquí, la ràdio municipal, Canal Terrassa, la plataforma digital també, això és una sort i un luxe que tenim en moltes poblacions de Catalunya. Aquesta riquesa a vegades s'ha anat perdent perquè hi havia més ràdios, això, Ràdio Terrassa ja està desapareguda en el seu moment, i jo crec que com més oferta hi ha i com més competència és millor per tots, no? Però continua sent un luxe que no tenen altres poblacions, no? Per tant... I parlàvem ara de la figura del becari, que hi vam entrar bastant amb el Xavi Coral, que no estava previst per res, però vam estar parlant de becaris, però també
avui que salta la notícia de que tornen a haver-hi places a omplir a Televisió Espanyola per un relleu generacional, a TV3 també està passant. Es comença a notar això de que la gent que comença finals del 80, principis del 90, ja comença a marxar i donen pas a noves generacions de Sí, periodistes. a TV3 va haver-hi un programa que durant molts anys, per qüestions de la crisi econòmica, etc., doncs no va entrar gent nova. I aleshores hi ha un buit generacional, podríem dir, no? Som bastants, hi ha veterans i gent encara més veterana que es va jubilant, però entremig no hi ha gent. Ara, els últims anys, comença a entrar gent jove i això crec que també ens beneficia a tots perquè ens relaciona molt més amb la societat i amb la realitat, no? Perquè si no, escolta, les velles generacions hi ha gent molt vàlida, però estàs una mica més desconnectat de la realitat, no? Per tant, està molt bé que això es vagi omplint i que hi hagi més opcions, però és molt interessant el fet que estudiants vinguin a TV3, però a part el fet de poder fer pràctiques i poder estar en mitjans locals com el vostre, doncs també enriqueix molt la formació de qualsevol periodista. I tu a TV3, com és la teva primera aparició a TV3? Vas com a becari? O proves les opos? Jo hi vaig anar a través d'oposicions, cosa que demostra que no hi tenia cap relació, no hi havia estat ni fent beca ni res. En aquell moment estava a Catalunya Ràdio i jo havia fet unes oposicions, m'havien anat relativament més, estava ben situat a la llista i em van cridar. Va coincidir el 2003, que era amb la posada en marxa del Canal 324, i aleshores es va contractar a força gent i va ser un moment favorable, no? Però no, molt content. Tot i que jo sempre havia estat de ràdio. Més que de tele. Jo no tenia l'objectiu de treballar en televisió, a mi m'agradava molt més la ràdio. Ja ho sabeu que us he d'explicar jo de la ràdio, no? La màgia de la ràdio no la té la televisió, i fins i tot en aquell moment jo valorava molt la immediatesa que té la ràdio, no? Ara és veritat que tecnològicament la televisió ja té aquesta immediatesa, però fa unes dècades no era igual. La ràdio, escolta, podies entrar en directe des de qualsevol lloc amb un telèfon, no? La televisió... muntar la càmera, la televisió era molt més complicada, no? I aquesta immediatesa i la màgia de la ràdio sempre m'ha agradat molt, però al final, bé, la vida professional et porta per altres llocs i molt content de fer televisió perquè, home, la imatge és veritat que en segle XXI és important també, no? I has sigut també presentador del 324 i a part has fet seccions de política i economia. Sí, vaig estar molts anys a economia, en un moment... A economia després i a política primer, no? Política sobretot en un moment allò convuls perquè era amb el procés independentista, per tant he tingut la sort de viure en primera persona doncs moments clau de la història d'aquest país, i després economia doncs també uns quants anys, fins fa un any hi estava i encara hi tinc relació, no? És habitual això d'aquest canvi de seccions? És a dir, que tu vagis de política a economia? Vull dir, la gent sol rotar o t'especialitzes ja en una àrea? Hi ha gent que s'especialitza i continua en el mateix lloc, no? Però jo crec que la sort d'estar en un mitjà com TV3, que és un mitjà gran i que hi ha moltes opcions, és aquesta, no? Poder tastar ser una mica tastolletes. Tot i que és veritat que la professió també tendeix a anar una mica per aquí, no? A una especialització. Però jo crec que la gràcia d'aquesta feina és això, que un dia estàs fent una cosa, un dia estàs fent una altra, i també és bo especialitzar-se, lògicament, però també és bo, jo crec, adaptar-te, no? I canviar una mica, no? Perquè si no, fer sempre la mateixa feina, veure les mateixes cares i parlar sempre dels mateixos temes, a vegades... I quina seria, per exemple, la notícia que diries, uau, aquesta notícia és... O sigui, una notícia que t'hagi alegrat molt de donar i una que diguis que t'hagi entristit molt de donar, per dir alguna cosa. Home, notícia d'alegrar-me, de donar... M'hagués agradat en cert moment donar, per exemple, quan estava seguint, hi havia un moment clau del procés independentista, donar... explicar la independència a Catalunya, no va ser en aquell moment, el 2017, i una que m'ha entristit donar, però que també professionalment i personalment m'ha omplert molt i que és una experiència inoblidable que m'acompanyarà tota la vida, és la guerra d'Ucraïna. Vaig estar-hi just 2 mesos, ara farà 4 anys, 2 mesos després de començar, vaig tenir la sort de ser-hi, però és una experiència dura i trista. Per tant, és trist parlar d'una guerra així. Precisament, una altra notícia bona que m'agradaria donar és la fi d'aquesta guerra. I, malauradament, han passat 4 anys i la situació, segons com, és pitjor que la que vaig viure jo en aquell moment. Abans ens explicaves que havíeu fet en el Luz de Gas
un concert benèfic, perquè nosaltres vaig anar amb el Lluís Caelles, que ha passat per aquí al programa, i el coneixeu bé. Vam anar amb un equip de 4 persones, un productor, un operador d'imatge i 2 redactors érem, i vam estar gairebé un mes, a l'abril del 22. I un dels llocs on vam estar, i un dels llocs segurament més complicats, perquè en aquell moment estava rodejat per les tropes russes i rebia projectils cada dia i estava sent bombardejat, era Kharkiv. I allà vam estar en un hotel 4 nits, un hotel que després, posteriorment, un parell d'anys després de marxar-hi, va rebre l'impacte de míssils russos i va quedar destruït. Per sort no va morir ningú, però l'hotel va quedar destruït. I aleshores nosaltres teníem una relació amb el propietari d'aquest hotel, perquè era una persona, el vam treure amb un reportatge que vam emetre pel Telenotícies, era el propietari d'un hotel. Nosaltres érem els únics hostes que pagàvem, la resta d'hostes de l'hotel eren refugiats, podríem dir, eren veïns del mateix Kharkiv que havien perdut casa seva o que no era segur que estiguessin a casa seva perquè estava en una zona més pròxima al front i als atacs russos, i per tant ell els havia allotjat a l'hotel. I per tant feia una feina, que allò hi perdia diners, però era una situació molt maca perquè tothom s'ajudava entre ells, feien el menjar, ajudaven a netejar i a mantenir l'hotel, i vam fer una notícia sobre això, vam mantenir el contacte amb ell, i després quan vam saber que l'hotel havia estat destruït, cosa que també t'impacta molt perquè dius, nosaltres hi vam passar 4 nits en aquell hotel i haguéssim pogut... Clar. A vegades quan estàs treballant i estàs parlant d'una guerra, perds una mica la sensació de risc i et creus que ets invulnerable, no? I allò et fa tocar de peus a terra i dir, nosaltres ens hagués pogut passar. I aleshores vam dir, com podem ajudar-lo? I bé, el Lluís està en una banda, els Brokens, tocant la bateria, i se'ns va acudir, fem un concert benèfic. I bé, ens hi vam ficar, la Raquel Sanz va venir també a cantar, vam tenir l'ajuda del Xavi Coral, que al final no va poder ser-hi, però havia de tocar el piano, i jo, que faig una mica de DJ aficionat, i vam omplir l'ús de gas, i vam recollir diners per reconstruir aquest hotel, que tant de bo es pugui reconstruir algun dia, perquè ara mateix és inviable, sota les bombes que continuen caient, reconstruir res, no? Però va ser una experiència molt bonica. I quant temps vas estar exactament a Ucraïna? Doncs 3 setmanes, un mes. Ara deies que, clar, vist en perspectiva sí que pots arribar a preocupar, però allà mateix, quan estàs in situ, vas tema per la teva vida en algun moment? El que deia, no n'ets conscient perquè tu vas per la notícia, no? I el que prioritzes en aquell moment és la notícia. Te n'adones després, és a dir, vaig ser conscient del que havia viscut quan, per exemple, l'hotel és destruït i dius, on dia, però si això em podia passar a mi. Això em podia passar a mi. I després, quan veus certes coses, informacions, he anat seguint l'actualitat i he vist, escolta, en el moment que nosaltres estàvem allà és quan hi havia un setge molt dur a Mariúpol, nosaltres estàvem a poca distància, i quan veus això, que els míssils et poden caure a sobre. El que deia és que ara la situació segurament és pitjor perquè en aquell moment era inici de la guerra i els drons, per exemple, no tenien la importància que tenen ara en qualsevol conflicte. Ho estem veient a l'Orient Mitjà, però a Ucraïna és molt visible, i el Lluís, que hi ha estat ara recentment, amb motiu del 4è aniversari de la invasió russa, ho ha viscut molt, no? I n'hem parlat, i ell m'ho deia, ara és molt més perillós que aleshores, perquè els atacs de drons són molt més imprevisibles i segurament això, n'ets conscient a posteriori, però quan tu estàs treballant, tu el que vols és explicar la notícia, i a vegades perds, que no hauria de ser així, no? Però perds una mica aquesta seguretat que hauries de tenir, o aquesta prudència que hauries de tenir. Perquè, per imaginar-nos molt des de lluny, un dia a dia d'un corresponsal de guerra, en el vostre cas, que començava la guerra, com aquell qui diu, com el vivies? Vull dir, tu et llevaves i ja demanaven informació des de Catalunya? Bueno, hi vas preparat, perquè en aquell moment, des de l'inici de la guerra, ja feia 2 mesos, no hi havia estat ningú, perquè el Lluís hi havia estat quan havia esclatat, però havia hagut de marxar. Aleshores hi anàvem amb uns objectius. Nosaltres vam estar al principi, per exemple, al voltant de Kíiv, i allà, al principi de la guerra, tot allò estava pràcticament ocupat pels russos, es van haver de retirar, però hi havia certes coses que TV3 no hi havia estat present. Per exemple, les fosses comunes a Butxa, que és una població que segurament recordareu,
recordareu o recordaran els oients perquè els russos van matar, van assassinar molts civils, són aquells carrers amb civils estirats a terra, amb el cap sobre la vorera, etc. No? Per tant, nosaltres teníem un dels objectius era anar allà i veure què havia passat i explicar-ho. No? Per tant, vas amb uns temes ja més o menys preparats i tens l'ajuda del fixer, que és un element imprescindible pel corresponsal de guerra, que és normalment una persona del país, que parla la llengua del país i que et fa pràcticament fa de productor. Perquè ell és el que coneix el país i et pot dir, podem anar aquí, podem anar allà. Va avisant, vindrà un mitjà català, fer tal, fer qual... I sobretot t'ajuda molt de dir, anem aquí, com podem anar aquí, per quines carreteres hem de passar, perquè era complicat, Ucraïna està ple de ponts volats per evitar que passin d'un costat a l'altre, en un moment per evitar que avancin les tropes russes, després per evitar retirades o per tallar retirades. No? Per tant, la comunicació és complicada i els fixers són elements imprescindibles, no? Perquè a més són els que parlen la llengua del país i fan una tasca de productor que és clau perquè et diguin anem aquí, anem allà, podem anar aquí, podem anar allà, és segur o no és segur. I com es crea aquest vincle? Com el trobeu? Ja marxeu d'aquí sabent qui serà el fixer? Sí, normalment en aquest cas jo tenia l'avantatge que jo no havia estat mai corresponsal de guerra ni havia estat mai a Ucraïna. Tenia la sort que el Lluís Caelles hi havia estat i ell ja tenia un equip més o menys format, un conductor, un fixer, i llavors aquests contactes ja els teníem anteriorment. Se'ls paga aquesta gent? Sí, se'ls paga. Però clar, estan en risc com nosaltres, no? Estan en risc com nosaltres. I què t'agrada més, la feina de camp o la feina d'estudi? Home, la de camp tot és bonic i ara estic a gust fent la feina que faig, perquè estàs a plató, és diferent, no? És un registre diferent, que et surts una mica, és un programa informatiu però no és un informatiu allò pur i dur, per tant et permet fer coses diferents, però clar, com està, si a mi em diguessis ara mateix voldries tornar a Ucraïna, jo hi tornaria amb els ulls tancats, segurament amb més por, amb més prevenció, amb més respecte del que hi vaig anar, no? Però poder estar al lloc on passen les coses, no? Poder estar com ara a l'Orient Mitjà, el Joan Roura que ha entrat a l'Iran, companys que estan a Jerusalem, no? Poder explicar les coses que estan passant, estar a primera línia, això és molt bonic, al final per això estàs treballant en aquesta feina, no? I parlant més del directe, no sé si tens alguna mania, alguna cosa abans del directe, abans que connectin amb tu i et donin el compte enrere, això el primer, i després si tens algun directe que recordis com a que va acabar sortint però pintava un desastre absolut, o allò d'arribar a última hora o el que sigui. Sí, això passa. No, manies, no, el fet de fer ràdio a mi m'ha anat molt bé perquè et dona moltes taules a l'hora d'improvisar, etc. I això es nota molt. Jo crec que els periodistes que venim de ràdio ho tenim més fàcil a l'hora de fer televisió. Cadascú té les seves manies. Bueno, hi ha gent que li fa molta gràcia els meus apunts, no? Que ara són difícils d'explicar aquí, no? Però és fent com un arbre i unes arrels i bueno, no és un text estricte perquè tu has d'anar mirant-ho i etc. Però això és una anècdota. I llavors, home, moments divertits i moments complicats n'hi ha hagut molts, no? Per exemple, no ho sé, a Ucraïna recordo, això no es veu per televisió, no? Però són aquestes coses que no se saben però que són divertides o curioses d'explicar, no? Jo recordo fer directes pel TN migdia, mira, precisament quan estàvem a Kharkiv en aquest hotel, clar, nosaltres no podíem fer directes a l'exterior perquè era molt arriscat, de fet minimitzàvem les sortides a l'exterior perquè a l'exterior queien míssils, queien projectils, no? I fèiem directes des de l'hotel, però clar, no podies ni sortir a la vorera. Aleshores, un lloc que vam trobar era les golfes, que hi havia una finestra i veies l'exterior per no fer-ho en un hotel davant d'una paret, no? Però eren unes golfes amb un sostre molt baix. I aleshores l'única manera era posar-se de genolls. I aleshores jo vaig fer un directe pel Telenotícies migdia agenollat. Desfent els genolls. Agenollat, amb el micro a la mà, i clar, com que només se m'enfocava de cintura en amunt, jo semblava que estigués dret, però no, jo estava agenollat, no? I llavors n'hi ha hagut moltes altres d'anècdotes, no? Recordo un directe al Parlament de Catalunya, a dins de l'hemicicle, just abans de constituir-se el Parlament, després d'unes eleccions, entràvem en
directe i obríem el Telenotícies, i tu estàs amb un micro amb una pataca, que en diem perquè és inalàmbric, no té el cable, i bé, jo estant a punt de donar-me pas, crec que era la Núria Soler que estava llegint el Dona Pas, i en aquell moment la pataca, que estava enroscada, no devia estar ben enroscada, cau al terra. I clar, jo em quedo paralitzat perquè, clar, puc tenir el micro però no se'm sentirà. I jo, sort que un tècnic de so va ser molt hàbil, va venir corrent, me la va enroscar i me la va donar. En un moment, i just m'estaven donant pas i vaig poder... Vale. I vaig poder parlar. No, era just quan estava llegint... Va ser en qüestió de segons, no? Passen moltes coses d'aquestes, no? I gent d'aquesta que passa cridant al micròfon, allò... Sí, això passa. Això em passava molt a la plaça Sant Jaume, perquè fèiem molts directes des de davant del Palau de la Generalitat, i aleshores et trobaves de tot, des de gent que estava participant en protestes fins a turistes una mica passats de voltes, que jo havia estat a punt també de donar-me pas, segons abans de donar-me pas, amb un tio abraçat. Un tio abraçat a mi. Un turista, un guiri, abraçat a mi. Amb una trufa que no s'hi veia. Cara de pòquer, clar. I clar, tu estàs allà i llavors, i clar, tampoc t'hi pots... A vegades, segons com reacciones, és pitjor, no? Perquè no. I llavors... Però sempre al final tot acaba sortint, no sé, és aquesta màgia que tenim a la ràdio, a la televisió, no? I tot acaba sortint i no es nota, però són intrahistòries d'aquestes que fan gràcia, no? I ets molt fan de l'Elvis i del rock dels 50 i els 60? De sempre? Sí, això em va començar bé quan tenia 18 anys, m'agradava la música, però m'agradaven altres estils de música, i em vaig començar a ficar amb el rock and roll i vaig veure que no me l'acabava, no? I em vaig centrar en comprar, col·leccionar. Ja feia a Matadepera Ràdio un programa de rock and roll, i per tant, després el tema de DJ va venir, de DJ ja no tant de ràdio, sinó va ser posterior al Cafè de l'Aula, un local d'aquí a Terrassa que està relacionat amb l'aula de música. Perquè fas unes festes cada temps. Tenen diversos DJs i em van demanar, el meu fill sempre hi ha estudiat guitarra allà, i els professors em van dir, escolta, tu no punxaries i tal. Dic, home, jo havia fet ràdio però no he punxat mai en públic. Vinga, em van animar i vam començar doncs fa 3 anys, crec, 3 o 4 anys, sí. Fas DJ, speaker... Jo com que vinc molt del món aquest de la comunicació i de la ràdio, m'emporto el micròfon i xerro de tant en tant, i bé, és divertit, i a més tens aquest feedback que normalment no tens a la ràdio, tot i que vosaltres, quan veu fer la festa fa una setmana, doncs sí que el tens, perquè llavors tens el públic, i això també és maco, no? Perquè està molt bé punxar cançons, però no saps com la gent reaccionarà, no? En canvi, si l'estàs punxant i veus si la gent balla o no, i després dius, mira, em punxo una diferent o no, o segueixo amb aquesta línia, és bonic veure la reacció de la gent. Però quina és la cançó que, per exemple, no pot faltar en una sessió de l'Òscar Armengol? Intento variar, tot i que el públic que tinc no sempre és el mateix, però jo intento que no sempre sonin les mateixes, però sempre intento que els clàssics sonin. Per exemple, heu començat amb el Jailhouse Rock d'Elvis Presley, sempre intento que soni Elvis Presley, sempre intento que soni Buddy Holly, que soni Little Richard, que els grans sonin, no? Perquè a vegades hi ha tendència entre els DJs una mica d'aquest tipus de música, de buscar coses rares que estan molt bé, però, escolta, els clàssics són els clàssics, i els clàssics han de sonar, crec jo, no? I alguna que et demanin, sempre, o més habitualment? Bueno, em demanen... Que et pot fer gràcia no posar-la, però que... Bueno, em demana... Moltes vegades la gent, i la gent que no està tan ficada en el rock and roll, escolta, la de Pulp Fiction, no? I primer has de dir quina de Pulp Fiction, perquè en sonen moltes a la pel·lícula de Quentin Tarantino, de cançons de rock and roll dels anys 50. Normalment, i és la de You Never Can Tell de Chuck Berry, que és el de John Travolta, no? Ballant el twist, no? Altres, alguna curiositat que un dia em van demanar, em demanaven West Side Story. Dic, posa aquella West Side Story. Dic, home, però això no és rock and roll? Sí, que van... Sí, dic, home, són de l'època, però la música és de Leonard Bernstein, si no m'equivoco, no? És un musical, i la música no té res a veure amb el rock and roll, tot i que està ambientat al Nova York dels anys 50, 60, no? I algun dia ara que facis alguna... Per si algú vol venir al Cafè de l'Aula... Em vaig fer una ara al febrer, el 21 de febrer, i no tenim data per la pròxima, però segur que abans de l'estiu o estiu
ràdio, cada 3-4 mesos en fem. Vull dir que, Ho anunciarem a la nit estèrica. Els hi direm als amics del Cafè de l'Aula que en tornin al programa un altre. Però escolta, ho vam patar, l'últim dia estava ple, vam fer classes de ball i tot. Ho vam fer un dissabte, normalment ho fem un divendres, però aquesta vegada ho vam fer un dissabte, vam fer a la tarda classes de ball amb 2 professors, perquè tothom aprengués a ballar rock and roll, després qui vol es queda a sopar, i després amb 2 DJs més, perquè últimament em demanen de portar altres DJs i miro de convidar altres DJs una mica de l'escena de rock and roll, i em van venir 2 de Vilanova i la Geltrú i vam estar fins que ens van fer fora, fins a les 3 de la matinada. Ostres, vull dir que... quasi ben palmes per anar a treballar, ja, no? Sí, no, era un dissabte, per sort. I el teu fill, que també segueix els passos dels seus pares, perquè tots 2 sou periodistes. Bueno, ha estat amb aquest micròfon fa il·lusió. Fa 3 dies. Sí, no? Fa il·lusió que està aquí a l'àrea de joc, hem de dir, en el programa de... Sí, ve cada dilluns, va cada dilluns a l'àrea de joc, està col·laborant, i ell tot just comença perquè està estudiant a la Universitat Autònoma. Home, sí, t'omple d'orgull que el teu fill, la mare també és periodista, per tant és el que m'ha mamat a casa, no? No l'heu obligat, no? No, al contrari, molta gent i companys de feina m'ho diuen, però com deixes que el teu fill estudi periodisme, no? Però com el deixes amb aquesta professió com està? Dic, home, ell és gran per triar i, escolta, si li fa il·lusió i és el que ha viscut, doncs és normal també, però sí t'omple d'orgull, i a més poder-lo ajudar a estudiar i donar-li algun consell, tot i que, escolta, és ell qui s'ha de llaurar la seva carrera i veurem per on va, no? Però de moment està fent ràdio, i en aquesta casa, cosa que m'omple d'orgull, no? Molt bé. Doncs, Òscar, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Ens queden un munt de coses en el tinter, però repetirem un altre dia, i gràcies sobretot perquè has vingut a l'hora que has vingut i sabem que demà t'aixeques molt d'hora. No, però és un plaer. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per convidar-me. I passem el temps de cover. Sí,